Bona tarda, bona nit. Aquí amb un nou vídeo, després d'unes quantes setmanes. Perdoneu la tardança, però clar, hi ha moltes coses a fer i no sempre tens temps. Comentaré un dels últims llibres llegits, que són quatre relats, una novel·la curta, de Joseph Sheridan Le Fanu. Aquí el teniu. Editorial Valdemar, col·lecció gòtica, com el número 45, i en ella trobem quatre històries que de fet eren 5, que van ser publicades a 1872 en The Glass Darkly, el cristall o el vidre fosc, l'oscuritat del cristall. A l'últim conte, l'habitació del dragón volador, està en una altra antologia, no? No l'han posat junt. Però en aquesta hi ha els quatre primers, no? I la que destaca més és Carmila, el relat pre-Dràcula de vampirs per excel·lència, no? Aquí tenim Té Verde, El familiar, El Harbòtil i Carmila. Aquí destaquen. Aquí tenim una altra versió que tenia fa temps de Ciruela, El vampiro, que és una portada amb Helen Chandler Vaquera i Bela Lugosi, que tenim diversos relats de vampirs, no? De diversos autors. No despertes el muerto, de Jonathan Lupitier, el vampiro de Polidori, el vampirisme de Hoffman, Bernays, de Allan Poe, La mort enamorada de Gautier, La família Burdalac, de Tolstoi, Barney el vampir de Malcolm Rimmer, que es va publicar quan Bram Stoker, autor de Dràcula, va néixer. El capítol inicial de Dràcula al castell, la Carmila de Sheridan Le Fanu, en fi, el Conde Magnus, el Més de Gent, de Horacio Quiroga, diversos autors, no? Aquí un fotograma de la marca del vampiro. Quadre d'Arpia de finals del segle XIX d'Edward Munch. Aquest volum està molt bé. Aquí hi ha altres, aquí... Il·lustració de Carmila, la que ens ocupa. Aquí també Barney el vampir, altres contes. I és una edició que ja faré el seu... Aquí el Dràcula amb el Christopher Lee. Crec que és un fotograma de la primera pel·lícula de 1958. Dràcula, de Terence Fisher. I aquí tenim una versió en català de només de Carmila, de l'editorial Laertes. Amb traducció de Rosa Verdaguer. Data de juny del 84, aquesta edició que tinc jo és del 93. Amb un pròleg, que hi ha un pròleg aquí de Julià Guillamont, una biografia de tema vampíric, no? Bé, d'aquestes quatre històries, la que més ha sigut Carmila, no? Les altres, inclús ara, després de 3 setmanes que ho vaig llegir, em costa difícil de recordar, no? Però totes són bones. Hi ha va baixant la qualitat segons el relat, no? Però potser el que menys seria el Juez Harbòtil, en referència d'aquests quatre relats, no? Té Verd, ens diu és potser el que més bo després de Carmila, que ens diu que un capellà, un pastor anglicà, comença a tindre certes experiències paranormals
podríem dir, insinua de l'hàbit de prendre te verd en quantitats industrials. No? O sigui, les substàncies psicotòpiques poden arribar a fer, no només alterament, sí que poden arribar a fer a portar a altres estats o inclús altres dimensions, o veure criatures d'altres dimensions que salten a la nostra dimensió. No? Un tema molt concurrent de molts autors, no? entre ells el Howard Phillips Lovecraft i altres. No? Com va veient la figura d'un mico que sobredimensional que va veient, que el va obsessionant, no? Segons va veient. No? El familiar també d'un home que veu visions, i Juez Harbottle sobre un jutge que moralment reprobable, com se li va presentant aspectes i accions que havia fet amb el seu passat. No? I Carmilla, el relat per excel·lència de vampir per excel·lència. No? Hi ha una gran diferència entre els altres tres. No? Sembla ser que és un salt de qualitat molt bo, no? En què una vampira va parar a una casa perquè l'acullin, perquè la deixen allà suposats pares i mentors, i deixen allà durant uns dies abans que la seva mare la vingui a recollir. No? Quan passa amb un carromat que s'estavella i queda amb la casa on està un exmilitar amb la seva filla i els seus criats. No? I a poc van veient com es fa una mica aquesta noieta es va fer una amiga de la filla del militar, i com a poc la filla va perdent vigor, va perdent brillo, va perdent vigorositat, va perdent se la veu pàl·lida mentre que l'altra cada vegada està més en vigor, no? Més coratjosa, no? I com ens va mostrant com la vampira va absorbint la seva energia vital, no? I al mateix temps ens insinua, podríem veure-ho així, un vampir lèsbic. Una vegada utilitzar aquesta paraula de lesbianes, perquè lesbianes és una noia que viu a l'illa de Lesbos, no? L'altre és una que etiquetes que han afegit, no? Els seus humans, no? Però d'una forma sutil ens dona un amor entre dues noies, no? Però que clar, és un vampir que bueno, pues, parlant clar i en plata, sense romanticismes, la pronunciació de Laura per la vampira, la condessa Mircalla, que és Carmilla, és un plat de llenties, per dir-ho clar, no? Per molt que es vulguin emmascarar en romanticismes, i és la seva font d'alimentació, no? I com a poc això arriben a descobrir-ho amb els anteriors pares de les víctimes d'aquesta Carmilla, no? D'aquesta condessa Mircalla, no? Un relat antecedent de Dràcula, i que Bram Stoker va agafar la seva inspiració, no? Sobretot per les tres vampires del castell i la seva víctima, que es converteix en vampira, Lucy, amiga de Mina Harker, que ja sabem, els que han llegit Dràcula, de quins personatges som. Doncs Carmilla és un gran relat de vampirs. Si heu llegit abans de Dràcula, és ben petitó. Podria haver estat millor, no? Però millor no seria l'obra mestra que és, no? Aquesta junt amb el vampir de Polidori, el Dràcula de Stoker, la Muerte enamorada de Hoffman i Berenice de Poe són uns grans pilars de la literatura vampírica, no? I Joseph Sheridan Le Fanu era un editor periodista que treballava de Dublín, irlandès, i que va morir l'any després de publicar-se aquest recull. I
li deien com el príncipe invisible perquè després del seu morir la seva dona es va recluir i va profunditzar molt en els temes esotèrics i ocultistes. I bé, va tenir molt en compte. I això tot. Espero que si ho llegiu, que ho gaudiu. Vinga, moltes gràcies.